històricament Tarragona ha estat una, el que s'anomena una zona de sacrifici, no? Quan es parla de justícia ambiental es parla del nord i del sud, no? I de l'intercanvi desigual de beneficis i de càrregues a l'hora de obtenir recursos, no? I Tarragona, en aquest sentit, doncs, si ens situem a Catalunya, s'ha convertit també en una mena de sud, no? del nord. Restauració de la petroquímica, doncs Tarragona ja va ser una zona de conflicte, perquè evidentment ningú vol tenir una petroquímica al costat de casa. On tenim un territori que rep uns impactes d'una indústria. Aquesta indústria és la indústria petroquímica, és el complex petroquímic i químic més important del sud d'Europa. I creiem que no estem protegits convenientment per l'administració pública de tots els efectes que té, no? Que consumeix una quantitat d'aigua molt, molt important i després aquesta aigua es contamina i es llença una altra vegada al mar, tractada o no tractada. Al final també aquí la transparència que ens dona l'administració també deix bastant de desitjar. Al final els nuclis de població de la petroquímica són molt propers als complexos químics contaminants. Per exemple, el barri de Bonavista està a escassos 500 metres d'Ecoxe, que és la planta que va explotar farà 5 anys, i sentim les olors, no? Per exemple, les olors d'amoníac, les olors de diferents compostos químics que segurament són perjudicials i que tampoc estan regulats. És una empresa molt contaminant, però literalment nosaltres no sabem el que estem respirant. Per què? Perquè no hi ha sensors. O sigui, no hi ha cap sensor que et digui ara estàs per damunt, ara estàs per sota. Per qui no ho sàpiga, els pellets són la matèria prima a partir de la qual es fabrica qualsevol producte de plàstic. Aquí a Tarragona, el complex més gran del sud, complex de petroquímic més gran del sud d'Europa, fabriquem més de 2 milions de tonelades a l'any. Per moure aquests 2 milions de tonelades que es fabriquen, són 80.000 camions diguem que han de sortir del territori per portar aquests i repartir aquests pellets arreu d'Europa. Llavors, els 80.000 camions posats un darrere l'altre van des de la Jonquera fins a Finisterre. Vale? A finals de 2018 teníem la platja com si hagués nevat, tota la platja, i el que vam fer va ser començar el que desembocaria en un projecte de ciència ciutadana, on gràcies a l'ajuda de la ciutadania i del voluntariat detectàvem noves arribades massives d'aquests pellets. Per què arriben els pellets a les Balears? Com abans han comentat des de Celnet, que comentaven de la direcció del vent, aquí el vent predominant, el que bufava fins fa una estona, és el mestral. El mestral bufa de terra a mar i tant els fums com els pellets, com qualsevol cosa que pugui estar a l'aire o arriba a l'aigua, s'arrossega mar endins. Si vem exactament al nord de Menorca, Reserva Natural de la Biosfera, on hi ha hagut arribades massives d'aquests pellets i hem arribat a detectar fins a 6.000 pellets per metre quadrat en la platja de Cavalleria. Reserva Natural de la Biosfera, Xarxa Natura 2000, totes les figures de protecció i cap tipus d'activitat industrial. És que actuen com a imants de toxines, acumulant contaminants orgànics persistents i altres contaminants, que el que fa és quan la fauna marina els ingereix, tots aquests components orgànics s'acumulen als teixits i això pot escalar la cadena tròfica. Doncs volem evitar tenir les platges en aquest estat, però per suposat entendre que la preocupació no és d'una platja o les platges d'aquí a Tarragona, sinó de tota la resta de l'ecosistema mediterrani, que és el mar més contaminat per plàstic i microplàstic del món. Aquí refinen petroli, com bé sabem, això és Repsol, que fa naftes, querosè, gasoils, però després hi ha l'Abast, per exemple, que fa propilè, la Dow fa plàstics, la Shell fa lubricants i olis, etc. Hem de tenir en compte que el port, encara la primera matèria que més s'importa o s'exporta al port de Tarragona, segueix sent el cru de petroli.